tenint en compte la primera cosa, la desaparició dels mitjans tradicionals ja cantada, tenint en compte la segona, l'existència d'aquest nou ecosistema en el qual nosaltres volem remarcar la participació periodística, la pregunta que ens fem en el tercer, respecte al tercer tema és, bueno, la societat anirà on voldrà. Nosaltres no anem a dirigir la societat, anirà on voldrà. Ara, en aquest camí d'anar on voldrà, històricament ha estat important que n'hi hagueren referències. Llocs als quals, enmig d'un merder, podies anar a veure què passava. Jo no he oblidat, per exemple, l'11M. L'11M, VilaWeb va ser el primer diari que va dir això no és ETA. Jo no he patit més en la meva vida, perquè tots dient que era ETA, el país dia que era ETA, no sé què dia que era ETA, i jo pensava, s'ha acabat, estem morts. Quan al cap de 2 dies es va demostrar la veritat, no ho diem perquè ho saberen concretament, ho diem perquè teníem capacitat d'anàlisi, perquè un lector ens cridava des de Heathrow dient n'hi ha tanquetes a la pista, i no n'hi ha tanquetes a la pista de Heathrow per una atentadeta, perquè l'altre deia no sé què, perquè en el món àrab se sentia no sé què, perquè tal i qual, i això ens duia a prendre una posició i dir, això no pot ser ETA. Aquell dia el nostre paper va ser molt important. O, per exemple, ara hem tingut una llarga batalla de 3 anys amb l'Ajuntament de Barcelona que em volia portar a presó a mi per una cosa, unes informacions sobre la Guàrdia Urbana, en fi, una situació molt delicada, no? Haver-nos aguantat i haver aguantat ahir fins que hem guanyat, això és molt important. Això és el que els diaris fem. Ser punts de referència en moments determinats, especialment en moments de caos, en moments que necessites saber què pensa fulano o què me diu aquell, no? Però això, si només n'hi ha Facebook, desapareixerà. I per tant, nosaltres què diem? Que hem de fer això. Nosaltres hem de mantindre això. A mi m'agrada explicar-ho amb una frase que és dir, jo el que vull és saber qui parlarà en nom de nosaltres. Perquè n'hi ha un moment que algú ha de parlar en nom de nosaltres. Hi havia un director del New York Times, Mailer, que una vegada, en resposta a una pregunta que li van fer, va dir una frase que jo la tinc posada en lletres grosses a VilaWeb perquè és el que vull que siguem. Ell va dir, li van preguntar què era un diari, i va dir, bueno, un diari normal no ho sé. Diu, però un gran diari és una nació que parla en si mateixa. I VilaWeb volem que sigui això. Qui parla en nom d'una nació que està parlant d'ella mateixa. I aleshores, per això fem el Mes VilaWeb. I què és el Mes VilaWeb? El Mes VilaWeb és dir-li als lectors, escolteu, això fins ara ha estat un diari impulsat per una empresa que té uns propietaris, etc. El futur d'aquest diari, no demà, a 3 anys vista, a 5 anys vista, és una comunitat potent de lectors. Nosaltres tenim, segons la JD, 500.000 de visites. D'aquest 500.000, jo m'imagino, no ho sé, no tinc arguments per saber-ho, però m'imagino que 450.000 són gent que va llegir 14 diaris i que li té igual llegir La Razón que VilaWeb perquè el que fa és picotar un poc de tot per tindre. Però n'hi ha uns quants, no sé si són 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, no sé quants són, per als quals VilaWeb representa alguna cosa. Representa, per als quals, si VilaWeb no existira, se sentirien mal. I els quals VilaWeb els pot representar davant la resta de la societat. La nostra aposta és dir, eixa gent, als altres no els diguem res, gràcies. Entreu, feu pujar l'audiència, això reprodueix en publicitat, però els que realment penseu que VilaWeb és el vostre diari, impliqueu-vos. Impliqueu-vos de 2 formes. Impliqueu-vos ajudant-vos a millorar la informació i impliqueu-vos també econòmicament ajudant a sostindre el diari. Perquè si d'ací un temps n'hi ha uns milers de persones que són el diari, això ens farà més forts. I en un moment en què els diaris tradicionals van a desaparèixer, en els que la societat està en un procés de canvi mediàtic tan accelerat, nosaltres, humilment, proposem ser la veu que parla en nom d'eixos milers. Això ho hem traduït en
5 models d'afiliació, etcètera. Si algú té interès, hi ha uns papers ahí, els agarreu, i si algú vol apuntar-se, encantat. Però que bàsicament el que busquen és gent que tinga ganes de participar del procés periodístic. Per exemple, tots els membres de Més VilaWeb al migdia reben un correu en el qual els expliquem en què està treballant la redacció. No quines notícies hem publicat, sinó en què estem treballant. I diem, anem a entrevistar a fulano, o estem seguint el tema, què vos sembla? I la gent, l'experiència que tenim des que vam començar el 15 de juliol és molt positiva, perquè la gent ajuda molt i millora molt la nostra capacitat. I per què no parleu en aquell que en sap d'això? I teniu el telèfon, jo li dic de part meu, o per què no feu allò, o per què no sé què, o com és que no parleu d'aquell tema, si és molt important, o com és que no sé què. N'hi ha el tema dels blogs, que evidentment sempre ha sigut molt important, n'hi ha la participació en esdeveniments, per exemple, hem creat un programa que es diu Implicats, precisament, que el que fa és entrevistar un personatge d'actualitat, però l'entrevista la fan els lectors, no els periodistes. L'altre dia vam entrevistar l'Alfred Bosch, fa 15 dies la Mònica Oltra, després el Xavier Trias, l'alcalde de Barcelona, etcètera, i que a més en aquest format no es veu bé, però vaja, són un grup de 15 lectors que dialoguen amb el personatge i després sopen amb ell per estar junts. N'hi ha una revista mensual de contingut, etcètera, n'hi ha una sèrie de coses. De tota manera, del Més VilaWeb, i amb això acabe, la part que a mi m'interessa remarcar és el tema del... bàsicament, per aquestes parts de PC, bàsicament és el tema de com és que demanem a la gent pagar i a canvi de què. Perquè aquesta és una discussió que tots els mitjans van a posar sobre la taula. Com nosaltres vam començar a plantejar-nos això, hi ha una situació, per nosaltres molt clara, que era els diaris del món tradicional estan desapareguent, però ells cobren. Quan tu vas al quiosc, pagues. I com anem a competir amb els digitals si ningú paga? Llavors ahir s'havien provat dos models, fins ara, bàsicament. Un model és el que li diuen el tancat. Ho va provar el País una temporada, ara ho farà l'Avui, que és dir, si no pagues no t'ensenya res. Nosaltres pensem que això és un model erroni. Primer, perquè no ha funcionat enlloc del món, perquè vas a pagar si el del costat ho fa gratis, per tant, és una inutilitat. Però segon, perquè a més desapareixes del mapa. Si ningú pot enllaçar-te en un Facebook o en un Twitter, mireu això, escolteu això, tal i qual, desapareixes del mapa i després, perquè incomplixes una part de la funció periodística del diari. Si jo definisc el diari dient jo vull ser la veu que parla en nom de, com vaig amagar la veu, jo tinc que parlar, per tant no puc estar tancat. N'hi ha un altre que a mi em sembla més bèstia encara, que és això del premi. Els lectors normals llegeixen unes coses i si pagues te donem més informació. Això em sembla una bestiesa, que de nou va en contra de la funció social de la premsa. O sigui, si eres més ric tens millor informació. Sembla bestial. De què estem parlant? A part que això no s'aguanta, perquè normalment el Premium te'l venen com si t'anaven a explicar allà no sé què i no poden explicar no sé què perquè no n'hi ha permès. En tot cas t'expliquen rumors, t'expliquen tonteries, però jo crec que això va en contra totalment de la funció social del periodisme. Quina és la tercera via que nosaltres assagem? Bueno, és una molt simple,